Olèrdola, municipi de l'Alt Penedès, el nom del qual prové de l'antiga ciutat d'Olèrdola, capital històrica del Penedès, situada al turó de Sant Miquel d'Olèrdola, de 385 metres d'alçada. Per la seva situació estratègica, tant històrica com arqueològicament, sempre ha sigut de gran importància. Des de la prehistòria, els ibers, els romans i els cristians han ocupat el penyam rocós que els oferia una posició dominant i defensiva de tota la plana del Penedès. Mir Geribert, anomenat el príncep d'Olèrdola, fou net per línia materna del comte Borrell II i encapçalà la revolta d'una part de la noblesa catalana contra el comte de Barcelona, en Ramon Berenguer I, en no acceptar el règim de franqueses que havien concedit els camperols. Sobre les restes d'una antiga muralla del segle VII abans de Crist, al segle II abans de Crist també, els romans en construïren una de nova tancant el perímetre de més fàcil accés, a l'altra banda del cingle, per tal de tancar l'indret per la part menys protegida i més vulnerable, composada per una única porta i 4 torres al llarg dels 145 metres de la seva llargada. Entre les restes arqueològiques hi trobem unes canalitzacions romanes que menen a una cisterna de grans dimensions. Que fa 17 metres de llarg, 7 d'ample i 3 de fons, amb una capacitat de 350 metres cúbics d'aigua. L'església preromànica de Sant Miquel fou aixecada l'any 929, al segle X, sobre una antiga necròpolis cristiana. Tota ella envoltada per una sèrie de tombes antropomòrfiques excavades sobre la base calcària d'on es troba. Fetes així perquè han sigut excavades resseguint la silueta del cos humà, dintre de les quals s'hi diposita el difunt, cobert posteriorment amb una o diverses lloses.
Parc Arqueològic d'Olèrdola, també conegut com a Castell d'Olèrdola, gaudeix d'un enclavament privilegiat damunt la plana del Penedès.